Ei, camina! Utilitza-la! Hola, som Ashley i Jordi, de la classe de 6è. Comencem ara el bloc 3 del programa, amb radiocontes, amb un conte molt especial. Ja que el tema principal tracta del dol, la mort i com conviure amb ella. Doncs no se'n parle més, endavant! Ben, va! Som sense rostre però conservem el nom. La paraula és l'única arma que ens queda. Hola, som Neus, Mihai, Alexander i Clàudia i això és Radio Contes, la secció on contem contes per la ràdio. Avui anem a contar el conte de l'arbre dels records. L'autora és Britta Teckentrup i traduït per Miquel el Mestre. Aquesta història parla sobre la pèrdua d'un ser estimat, el dol i conviure amb ell. Esperem que vos agrade i el gaudiu tant com nosaltres hem gaudit interpretant-lo. Això era i no era, endavant! Això era i no era una raboseta que vivia amb altres animals en el bosc. Raboseta havia tingut una vida llarga i feliç, però ara estava cansada. Molt lentament es va dirigir al seu lloc favorit, en el clar del bosc. Va mirar al seu voltant. Va observar el seu estimat bosc per una última vegada i es va agitar. Raboseta va respirar profundament i va tancar els ulls per sempre. Tot al voltant de Raboseta estava tranquil i en pau. La neu començava a caure amb delicadesa, cobrint el seu cos amb una suau manteta. El mussol que havia vist a Raboseta des del més alt d'un arbre proper va baixar volant i es va posar junt a la seva amiga. Mussol estava molt trist. Coneixia a Raboseta des de feia molt de temps i sabia que havia arribat el seu moment, en el qual la seva amiga havia de partir. Un dels amics i amigues de la Raboseta van anar arribant fins al clar del bosc. Primer l'esquirol i la mostela, després l'ase i el cérvol i l'urraca. Finalment la conilla, el ratolí i altres van anar a sentar-se a la seva vora. Tots i totes volien i s'estimaven molt a Raboseta. Sempre havia sigut molt bona i carinyosa. Ningú no podia imaginar la vida en el bosc sense ella. Els animals van permanèixer silenciosos durant molt de temps. Mussol va ser el primer en parlar, va somriure carinyosament i va dir: Recorde quan Raboseta i jo érem molt joves, cada tardor jugaven a atrapar fulles que caien dels arbres. Altres animals van somriure en recordar-ho. El ratolí va xiu-xiuejar. Recorde quan Raboseta adorava la posta del sol. Els animals ho recordaren. Era un record feliç i els seus cors començaven a sentir-se menys tristos. Osa va recordar que Raboseta havia cuidat dels seus cadells una primavera. Conilla va somriure quan va contar la història de com Raboseta havia jugat amb ella a l'amagatall entre herbes molt altes. Esquirol va parlar del passat hivern quan Raboseta li havia ajudat a traure les anous soterrades de la neu. Un rere l'altre, els animals van anar recordant les seues històries favorites amb Raboseta. Raboseta, amb el seu carinyo i amistat, havia format part de les vides dels animals del bosc. I totes i tots, en recordar-la, van somriure. Mentre els animals parlaven, una xicoteta planta taronja començava a brotar en el mateix lloc on Raboseta s'havia agitat. Menudeta i delicada al començament,
pràcticament invisible. La planta es feia cada vegada més gran, més forta i més bonica amb cada història. Durant tota la nit els animals parlaven de Raboseta. A l'endemà, la planta s'havia convertit en un xicotet arbre. Quan els animals ho van veure, van saber que Raboseta seguia amb ells. Passaren els dies, setmanes i mesos i els animals seguien recordant moltes històries sobre Raboseta. Els seus tristos cors començaren llavors a sentir-se millor. Quan més recordaven, més gran es feia l'arbre i més gran i bonic es feia, fins que es va convertir en l'arbre més alt de tot el bosc. Un arbre fet de records i ple d'amor. L'arbre de Raboseta era tan gran i fort com per a poder acollir a tots els animals. Sempre estava ple de vida. Entre les fulles, els pardals van construir els seus nius. I Mussol va cuidar dels seus nets entre les branques. Esquirol va trobar una llar on viure en el tronc i Osa, Cérvol i Conilleta dormien cada dia baix de la seva ombra. L'arbre va donar la força a totes i tots els que havien estimat a Raboseta, i així Raboseta va viure en els seus cors per sempre. I jo vaig vindre per poder-ho dir i jo vaig anar per poder-ho explicar. Perquè si no haguera vingut no ho hauries sabut. Adeu! Uau, que bonic! Em requetencís escoltar contes. I a mi, que t'encanta. Bé, i per no perdre bons costums, tancarem aquest sisè programa amb el racó de la música. Efectivament, estimat Jordi, pense que aquesta secció és de les meues favorites. I nosaltres ens acomiadem. Esperem que vos hagi agradat. Recordeu que estem en Instagram, Facebook i YouTube. Recordeu, @Radio Mirambó. Repetim, @Radio Mirambó. Tampoc oblideu el nostre correu per enviar-nos els vostres àudios amb la resposta a les endevinalles. radiomirambó@gmail.com. Repetim, radiomirambó@gmail.com. Compartir a les xarxes i amb els vostres familiars, ja siguen persones o animals. Sigan qui siga, compartiu Ràdio Mirambó. Més que una ràdio. Que passeu un feliç dia! Suena una radio clandestina. Suena una radio clandestina. Ayer y Bon dia! Estem al racó de la música amb Mireia Artiaga, Xavi, Hamza i Clàudia. Al racó de la música vos recomanarem i escoltarem música en valencià d'allò més atrevida. El dia d'avui parlarem sobre Xiula. És un grup de música amb contingut educatiu explícit amb una visió ben clara. Posar llum als grans temes de la vida amb sentit, crític d'amor i humor. Per això, les seues cançons, els seus espectacles i les seues sessions educatives, a part de ser una festa atrevida, estan plenes de preguntes. Et tocaran l'ànima i no eixiràs igual que has entrat. Els agrada dir les coses pel seu nom. En aquest sentit, no tenen límits, tampoc musicals.
A xiula són el Jan Garrido, músic educador social i terapeuta gestalt i punter rebel. El Rique Arxuna, lletrista Batxan Guillós i educador social. L'Adrià Heredia, músic virtuós, i el Marc Soto, músic altament sensible i membre de la senyora Tomasa, i Queralt Laoz. Ara vos presentarem la cançó anomenada Polls. Aquesta cançó és una cançó graciosa i divertida que parla sobre els polls, de com els podem tindre al cap, de com els vivim a les escoles i a casa, i de com piquen. La cançó té un ritme de rap, encara que la tornada és més pop. Vos convidem també a veure el videoclip en el seu canal de YouTube, i és que ahir demostren que estan una miqueta bojos, en el bon sentit. Els integrants del grup passegen per Barcelona, per tota la Rambla, saludant a la gent vestit de polls gegants. És molt creatiu, atrevit i divertit. Vos deixem ara amb la cançó. Esperem que vos agrade. Imagina si és fastigós, com les puces que ataquen el gos, com un vampir que et xucla la sang i no pots treure'l ni rascant, i pica, pica, pica com un mosquit, tinguis el cabell brut o el tinguis polit, un amiguet que afecta el pobre i el ric. Són tan expansius els polls, pares i mestres ara miren estrany, però la veritat és que això passa cada any, va saltant d'un cap a un altre amb un estil propi dels polls. Fora del meu cap, ja no us vull suportar, aquesta picor ja és història i quan em torni a pentinar, tots haureu marxat, aquest com meva és la victòria. Que pesats són els polls! Arriben i ja se m'agafen dels pèls, amb les 6 potes com les mosques a la mel. Ni una gallina no fa tants ous, dilluns n'hi ha 4 però n'hi ha 100 el dijous. Tots a l'escola ja n'estan farts, amb una nota els pares informats. A les farmàcies ja es freguen les mans amb tots els productes que vendran. Una colònia molt pudent i un xampú, però el tractament més dur és quan la iaia em ruixa amb vinagre o alcohol i em guarneja amb una bossa que la mata els polls. Fora del meu cap, ja no us vull suportar, aquesta picor ja és història i quan em torni a pentinar, tots haureu marxat, aquest cop meva és la victòria. Tantes hores passen mala pinta, però hi ha algun poll que fa una finta i no el cacem, ni a la vintena, la llemen, llença-la, llença-la. Mira que estimo tots els animals, però és que aquests polls són infernals. És una plaga el poll s'amagués esquifit, ja fa l'embunga i farà un clic i així no sortiran més polls. Fora del meu cap, ja no us vull suportar, aquesta picor ja és història i quan em torni a pentinar, tots haureu marxat, aquest cop meva és la victòria. Fins així el racó de la música. Esperem que no tingueu massa polls. I si els teniu, que no piquen molt. I si no, lleveu-vos ells. Ens acomiadem Mireia Arteaga, Xavi, Hamza i Clàudia. Que tingueu un bon dia!